Vale, ara li toca aquest. Següent. Por favor, André, juntarse. Tómense. Bon dia. Benvinguda a l'escola. La seva aula serà la 82. Gràcies. Ja pots marxar. Següent. Següent, sisplau. Perdoni, però... Sí. Doncs, a veure... La seva aula és la 89. Benvinguda a l'escola. Ja pots marxar. Següent, sisplau. Hola. Hola. Perdó, però crec que no hi ha més classes a les classes. No sé si pot entrar. Ja trucarem per avisar. Adéu. Vagi, sisplau. Següent. Hola. Hola. Bueno, ja les trucarem si podem dir si poden haver més places, perquè no crec que hi hagi més places per la vostra edat, ho sento molt, ja us trucarem. Vale. Però una qüestió. Necessiten del vostre curs o un curs més endavant? En el seu curs. Gràcies. Següent. Bon dia, noies. Agafin l'assent, sisplau. Sí, sisplau. Moltíssimes gràcies. Benvingudes a l'escola, noies. Hola. Doncs la vostra aula mireu juntes i anireu a la 85. Moltes gràcies. Doncs espero que els agradi l'escola. Adéu. Gràcies. D'acord. Són la que estem tots. Sí, els altres haurem de mirar què fem. Sí, perquè aquells... Jo no els aguanto a les meves aules. Sí, sí, gràcies. Jo us dono. Yo les pedí que Bon dia, nois i noies, amic Joan, i sisplau ara traieu les llibretes de català. Sí. Adiós, por favor, Soni, por favor, adiós. Bon dia, nois. Por favor. Que sí te la suyo. Sí, també. Bon dia a tots. Soc la directora de l'escola. Si voleu alguna cosa, estaré molt despaig. Què feu aquí a la classe? No us toca aquesta hora. Fora. Gràcies per decir-ho. Ja, fora. Sisplau, No te prego, plats. Com se pone? I ara, la classe de Sant Joan. Adeu. Gràcies. Adeu, noies. Yo lo que no creo es que aquests nens se tengan que estar aquí. És que no pot ser. O sigui, per al simple fet que siguin marroquís, apesten, són
Després, Soc és el Bernat constant. Andreu. Volia comentar que no vull que la meva filla, jo estic pagant per seguir aquest col·le i amb aquesta educació, amb aquests nens que van bruts i així, jo no vull que estiguin amb ells. Justament és el que estàvem parlant, em sembla realment em sembla una falta de respecte. Bueno, farem el possible perquè això s'arregli. Gràcies per vindre i comentar-ho. D'acord. A veure, heu de pensar que tots som iguals, o sigui, no podem nosaltres menospreciar a la gent i deixar-li fora, perquè l'educació l'ha de tenir tothom, no? Sí, però és que el simple fet és que ells no tenen educació, per tant no tenen dret a estar aquí. Sí, però és que doncs els tindrem que ensenyar a tenir educació. Però per això primerament, que se'n vagin a alguna escola del seu país. No, és que al seu país hi ha guerra. Doncs si venen aquí Pues que estiguin intentant... allà i que es morin, per mi millor. En sèrio, parem de discutir i ja parlarem un altre dia d'aquest tema, vale? Que tinc una reunió. D'acord, però intenteu, sisplau, jo estic pagant molt. Sí, penseu, sisplau. Hola! Bon dia! Bon dia! Bon dia! Bon dia! Què tal? Veuràs, uns nens més intel·ligents ens van demanar una beca d'aquest país i com ens van demanar una beca, doncs ara mateix no queden més places. Torneu quan quedi. Jo també tinc una beca aquí, saps? Sí, però Ja us sou del trucarem i Marroc. avisarem si podem fer alguna cosa. Vale, truca a la iaia. Sí. 6, 7, 8, 9, 4, 3, 4. A la iaia. Buenas tardes, chicos. Bienvenidos a clase de castellano. ¿Falta alguien hoy? Sí, era Carol. Ah, vale, de acuerdo. Vale, yo me lo apuntaré. En la clase de castellano vamos a hablar castellano. Hombre, estaría bien. Creo que sumaría puntos de actitud. ¿Los niños esos cavernícolas se han ido? Sí, vamos, por fin. Es que me quería asegurar porque... Sí, la limpieza está sobre el nido. Sí, vas a cada día con todo. Bueno, hoy vamos a empezar con los adjetivos, ¿vale? Vale. Ponedme ejemplos de adjetivos. Gordo. Gordo, muy bien. Feo como tú. Guapo. Guapo, muy bien. Sucio. Sucio, mira, Feo. gordo y sucio como los niños que ya no están aquí. Venga, pues sí, bueno, no hace falta. Fantástico. ¿Qué más? ¿Usted? Guapa como yo. Genial, sí, no lo dudo. ¿Quién más? Yo. Sí. Bueno. Bueno, también. Gordo, también. Asqueroso. Asqueroso, como ellos, también. ¿Algo más? No, a los cavernícolas, que mira, se han dejado aquí los palos. Ya tenemos muchos de mierda. Mierdas, también. Ya también son tenemos mierdas. asquerosidades. Venga, va. Para la clase de hoy quiero que me preparéis un texto, si os parece bien. Un texto describiendo a los niños que por suerte hoy no se encuentran aquí. ¿Cuántas tienes? Bueno, las que queráis, más o menos, entre 10 como mínimo. Bueno, consulta. Sí, porque, o sea, sí, porque ¿quién no lo haría? O sea, teniéndolos al lado, ¿quién no lo haría? Bueno, pues, ya sabéis, ¿vale? Están picando los alienígenas. ¡Qué bien, practicar! ¡Qué me agrada! Bueno, una broma per començar el dia. Us presento al Pau, sí, és un alumne nou i doncs explica'ns una mica d'on vens, Pau. Vinc de Las Vegas, tinc 12 anys i m'agrada el Minecraft. Doncs Las Vegas té una capital econòmica molt elevada, d'acord? S'hem vist més o menys cap aquí, bueno, si li molesta una miqueta pot ser... Sí, s'hem vist per ell. Vosaltres no esteu expulsats? No. Es lo que pregunto yo. Però... Faig la nova directora. Vinga. No havíem quedat que aquests alumnes estaven expulsats? Sí, bueno, vam tindre una reunió amb tots els membres de l'escola,
com vostè estava de viatge aquell cap de setmana no va poder vindre, per això avui anàvem a convocar una altra reunió i ho acabem d'explicar tot amb dedos. Bueno, fins ara. Vull dir que aquests alumnes es quedaran a la meva aula. T'ho farò tot. Fins a les 3, sí. Toma. D'acord. La porta. Bueno, comencem, sisplau. Jo no vull tocar. Jo. Vale, calcula por 3, 2, 1 i... Vinga, va, no ens descansem. A veure, tens mi. tindreu el professor Carles i, bueno, vindrà més tard. Puc apuntar la pissarra? Carles, què és? Carles! Carles! C-A-R-L-E-S. Es que no sé. Es que t'imagino perquè van aquí i Me passa, sisplau, hem de marxar. Nois, ara vindrà el professor. Apunta la pissarra, Natàlia. Tio, diuen que van parlar a la reunió. Tio, diuen que van parlar a la reunió. ¡Otra bitchis! Dios, que abriga. Corte, Aquests tres s'han d'anar. tens que parar. És que em sembla una tonteria que tinguem aquí nens que vinguin aquí d'altres països, que això és un camp de refugiats. No, perdona. Bueno, jo fa uns dies estava en desacord, però l'altre dia tots els directors de les escoles de Catalunya vam quedar amb l'alcaldessa de Barcelona i vam anar tots els directors de l'Ajuntament i vam estar parlant sobretot d'aquest tema perquè no som l'única escola a la que han vingut nens i nenes d'un altre país. I vam veure que les notes dels controls d'aquests nens i totes les notes en general eren la majoria bastant millors que les dels nostres alumnes. M'estàs dient? Sembla bé que vinguessin, que es quedessin aquí a l'escola. A veure, jo segueixo dient lo de la setmana passada, que tots tenim dret a tenir educació, és a dir, ja estic amb la Tània. Jo crec que... És que em sembla una tonteria, una imbecilitat de tot que els nostres alumnes d'aquí, d'Espanya, s'hagin d'educar amb nens d'altres països. Em sembla una falta de respecte que els pares estiguin pagant uns diners i que se'ls doni aquesta mala educació, unes classes que apestin. Doncs si tu no estàs d'acord, vés-te'n en aquesta escola i vés-te'n a educar a una altra escola en la que no hi hagi ningú d'un altre país. Creu-me, jo ho faré. Doncs estarem millor, jo crec. Demà presento la meva dimissió. Quan adaptin els nens I pobres deixarem aquí els nens perquè no tenen... Bueno, i vosaltres què opineu? Jo faria votacions. Vale. Bueno, demà ja farem les votacions amb tots els alumnes, bueno, els professors, perdó, i llista. Jo que s'haurien de quedar perquè tenen el mateix dret que tots. Bueno, doncs moltes gràcies per vindre a la reunió, perdó per saltar-nos classe, que els nens estaran esperant. I Adiós! tornarem a quedar un altre dia per tornar-ho a aclarir, vale? Adéu. Y te vas de la clase y los dejas aquí solos. A ver, tira esto. Y llavors farem la redacció. Vale, de la peli. Y se habrá acabado, ¿vale? Pero todo esto callados, ¿vale? No, primer entras en ningún de la música hi haurà un Hola. I es presenta i llavors Vale, però ara avui. es presenten aquí i comences a cantar les coses que fan ells. Vale, va! ¡Vamos, tu digo ahí!